falten aproximadament 5 minuts perquè siguin 3 quarts d'una de la matinada de diumenge 16 d'octubre de 1994. I aquesta és la situació al carrer Hospital, davant del bar L'11, on un grup de joves s'ha concentrat per continuar les protestes contra el decret de l'alcaldia de Cardedeu. Feia un parell de setmanes o tres que uns quants joves es manifestaven els dissabtes a la nit en contra d'un decret de l'alcaldia que feia tancar els bars, el bar on es trobava el jovent a les 11 de la nit, a causa d'algunes queixes d'alguns veïns. Després de fer un mini recorregut, a l'arribar a la plaça de l'Ajuntament, on se suposava que no hi hauria ningú i que era una cosa simbòlica i ens anàvem a dormir tots, vam començar a sentir sirenes i pels quatre accessos de la plaça de l'Ajuntament van quedar bloquejats per furgonetes dels antiavalots de la Guàrdia Civil. I cada fi de setmana passava una cosa d'aquestes i el meu altre s'havia d'arreglar. A mi em deien sempre... Només ha de fer que dir-ho, que venim. Jo no vaig dir-ho mai. Com va dir-ho va ser el jefe de la policia meva, que tenia facultats per fer-ho, esclar, perquè ell no havia pas de defensar sol. Però jo no vaig dir mai que vingués ningú d'això. 16 cotxes, 16 perquè és que els vaig comptar, 16 cotxes amb 5 persones per cotxe, aproximadament entre uns 65-70 antidisturbis. Va ser una desproporció els pocs que érem i amb la força que ens van venir, que va ser, ens vam quedar allò bastant al·lucinats, la veritat. Doncs a mi em van agafar l'alçada de l'11, que ja marxava a casa, jo i un altre company, el David Ribó, i ens van dir, pa la plaza, i teníem una dotzena d'antidisturbis, i quan ens giraven, no te gires, hijo de puta, no te gires, caminant pel carrer Hospital, direcció al carrer Hospital, i a l'alçada de Can Manolo, venga a correr, ens van deixar anar, i bueno, ens van fer córrer. Molt terrible, però bueno, també me'n recordo de quan anava per on hi havia abans l'Esportseu, per aquest callejón d'aquí, anant allà, escoltat per dos guàrdies civils, picant-me amb els cascos, i una senyora cridar pel balcó, no el toqueu, que no li feu mal, que no. Hòstia, i jo en aquell moment aixecar el cap i mirar aquella senyora i dir, mare meva. A la meva esquena jo tenia... tres porrassos, tenia el cul, a l'alçada de les cames i a l'alçada de l'esquena tenia tres precioses franges vermelles de tres porrassos que em van donar aquí davant de l'ambulatori, que jo estava aquí agafat a les proteccions del frontal d'un pàtrol i que quan em girava em deien hijo de puta, català, no te gires, i em van fer allò patam, patam i patam. I sort, que hi havia la Maica de la tele, crec recordar l'Oriol Bosch, potser m'equivoco, d'operador de càmera, i que va... O sigui, que hi ha imatges del que va passar aquell dia, perquè és que si no, no la gent no es creuria, la gent no s'hagués cregut. Jo a casa meva no em creien. Unes imatges de veure la desproporció, la policia, l'actitud que duia, com disparaven, hi ha àudios, hi ha un noi que li rebenten la mà... Els que vam anar a gravar aquella nit no esperàvem, evidentment, que passés res d'això. Anàvem a gravar una notícia que ja feia setmanes que es repetia i la sorpresa va ser trobar-nos amb el que va passar, no? L'un per l'altre una mica ens vam fer costat per no marxar cap a casa, perquè feia molta por. La veritat és que ens van un parell de vegades ens van dir coses i alguna ja amb to més d'amenaça. Llavors el que fèiem era moure'ns, canviar com de plaça, no? I ells també es van anar dispersant molt, llavors tot ja era com per tot el centre i passaven coses. I nosaltres anàvem com no cridant l'atenció, però crec que en algun moment vam allunyar-nos perquè vam pensar que sí que confundirien los buenos con los malos. No vaya a ser que confundamos los malos con los buenos y no quisiéramos equivocarnos. Entrant amb els detalls de llavors, sí que recordo que vaig pensar que havia estat bé, la cosa. Havia estat raonada. No van fer mal a ningú. Va fer més mal amb uns que hem dit que es van barallar entre ells que no pas amb els mateixos que van apallissar. Aquell que van apallissar tant, que vam reunir aquí a l'Ajuntament, aquell no li van fotre res. I si
i si li van fotre, se'n mereixia més. I això, d'alguna manera, i estic completament segur, va ser la gota que va fer caure el govern de Ciu, de Cardedeu, que crec que 23 anys, crec, potser m'equivoco d'alguna data, va fer caure el nostre il·lustríssim alcalde Ramon Comas, completament responsable del que va passar aquí, per molt que elles es rentés les mans dient-li un Miquel Fortuny, vull dir, al final, el que té l'última paraula del que passa a un poble i el que ha d'autoritzar o no autoritzar que vinguin uns antidisturbis és ell. Jo crec que sí que va ser determinant aquesta acció de l'alcaldia i les repercussions que va tenir a l'hora de que el senyor Ramon Comas perdés les eleccions a l'any següent, no? Perquè a més van ser bastant seguides d'aquests fets. Crec que va ser un fet determinant. Crec que també va haver-hi altres factors, com que es va presentar una candidata que podia fer ombra, no? Una candidata prou atractiva per diferents tipus de gent del poble, potser que també perquè el senyor Comas feia molts anys que era alcalde, no? I llavors també el desgast. Però jo estic convençuda que si la gestió d'aquesta queixa del jovent hagués sigut diferent, potser no hagués passat, no hi haguessin hagut aquests resultats a les eleccions, potser.